muntat una paradeta de llibres. Com que estem treballant els números decimals, el nostre preu serà números enters, i decimals. Tenim un llibre d'alemans que val 8,25, que el 8 és el nombre enter i el 25 el nombre decimal. ¡El mundo de libres! Per fer una suma o una resta decimal, col·loquem les centèsimes a les centèsimes, les dècimes a les dècimes, les unitats a les unitats, les desenes a les desenes, etc. Fem la suma o la resta normal i col·loquem la coma al lloc on li correspon. Nosaltres vam triar la botiga de material escolar i vam posar coses de l'escola i vam ficar una coma que valia 50 cèntims. Llavors, si te'n quedes dos, que valen €1, perquè 50 cèntims per 50 cèntims fan €1. Un euro són 100 cèntims, la meitat d'un euro són 50 cèntims i un quart d'euro són 25 cèntims. Hem fet aquestes botigues per practicar la suma i la resta dels nombres decimals i enters i practicar les tècniques. Hem decidit fer una botiga d'esport perquè ens agrada practicar l'esport. El més car és una pilota signada per Rafa Nadal de 50 euros i el més barat és una pilota de tenis de 5 euros i 50 cèntims. Si vols una pilota signada per Rafa Nadal i val 50 euros, dona't 100 euros i et donaré 50. Hem posat una joieria i té anells, pulseres, collars, arracades, etc. I el mínim de preu és €1,50 amb 50 cèntims i el màxim 200 euros. Els bitllets d'euros són el bitllet de 500, el bitllet de 200, el bitllet de 100, el bitllet de 50, el bitllet de 20, el bitllet de 10 i el bitllet de 5. Els euros tenen aquest tipus de monedes. 2 euros, 1 euro, 50 cèntims, 20 cèntims, 10 cèntims, 5 cèntims, 2 cèntims i 1 cèntim.